Tenim una eina molt important, que és la interprofessional. Hem d'intentar, o ha d'intentar la interprofessional, que faci unes campanyes de difusió que el consumidor pugui entendre millor. Campanyes de difusió amb el qual s'expliqui la tasca que està fent el sector del boví de carn, el sector ramader, amb el tema de benestar animal, amb el tema de tracte de qualitat d'alimentació, i a més, també ha d'intercedir a les notícies que estan afectant el sector, les males notícies que parlen de restringir el consum de carn. Això al final acaben sent fakes i aquí ha de destinar més recursos jurídics per intentar contrarrestar totes aquestes accions. Un factor molt important són els tractats bilaterals que hi ha amb d'altres països del món. Estem treballant a la Unió Europea amb unes condicions molt diferents que es treballa amb d'altres països, com seria l'hemisferi sud-americà, Argentina, Uruguai i Brasil. Llavors, el que volem, a l'hora de que, si aquests tractats tiren endavant, a l'hora de que vingui la carn d'aquests països, compleixen tots els requisits que nosaltres estem complint aquí. Això ho exigim perquè és una manera de ser competitius enfront a països tercers. El sector de boví de carn és un sector perceptor d'ajuts de la PAC. Els ajuts de la PAC és perquè el consumidor pugui acabar comprant un producte amb un preu assequible. És necessari que el sector boví continuï rebent els mateixos ajuts i, si no, s'ha de compensar amb ajuts directes a la producció. Creiem que és bàsic per mantenir el sector, i més quan hem passat ara una època molt important, que és l'època del Covid, amb la qual necessitarà també ajudes estructurals per a la recuperació del sector. Les normatives de dejeccions ramaderes que ens imposa l'administració ens estan perjudicant molt amb el nostre sector. Nosaltres intentem pressionar al màxim perquè s'intentin adequar, diguéssim, a la realitat. Som conscients i hem de ser conscients de que produïm, al final, adobs per tornar-los una altra vegada a la terra i tornar a produir aliments. Lluitarem per aconseguir que tot això acabi sent favorable pel nostre sector. Un dels problemes que tenim al sector ramader és la fauna salvatge. La Generalitat hi ha de ficar tots els recursos possibles per intentar reduir-la. Pot tenir una afectació sanitària a la nostra cabanya ramadera. Des de JARC intentarem ficar tots els recursos per aconseguir reduir-la. A JARC som productors professionals com tu. Treballem pel territori, pel sector i pel futur. La teva activitat és essencial, el teu vot també. Vota JARC.